Al hall de l'escola i sota l'atenta mirada de la resta de companys, cada curs del mestral ha cantat i interpretat nadales durant tot aquest dimecres al matí. L'entrada al centre estava vestida per l'ocasió amb guirnaldes nadalenques i un naixement molt elaborat que tenia fins i tot lluminària i elements mòbils. Mentre els diferents cursos realitzaven la seva interpretació, els seus companys els observaven atents des dels pisos superiors. Quan tots han acabat, s'ha començat a escalfar l'ambient al pati de l'escola pel partit que més tard enfrontaria mestres i alumnes de sisè. Però abans, un patge real ha recollit les cartes i desitjos dels alumnes i aquest els ha fet entrega de dolços i un regal per cada classe. Alguns han aprofitat per acostar-se a cau d'orella del servidor reial per confessar-li aquells regals que desitjaven pels reis. Quan tots els alumnes han fet entrega de la seva carta de Reis, des de sisè de primària fins a P3, s'ha jugat al poliesportiu cobert l'enfrontament futbolístic entre tutors i alumnes. Mentre els estudiants rebien el suport de tots els companys de l'escola, els professors s'escarrassaven per marcar algun gol. Després d'un partit molt igualat en què les bromes i els somriures han estat els protagonistes, els professors s'han proclamat guanyadors. Finalment, els tutors han volgut compartir la fotografia del triomf amb els seus alumnes entre abraçades i desitjos de Bon Nadal i Feliç Any Nou.